Avui, degut al vent que fa, m'he hagut de col·locar en aquest raconet del terrat, però també els he de manifestar que m'he quedat de pedra en conèixer el nou president del Consell Valencià de Cultura, doctor arquitecte, catedràtic de projectes arquitectònics de la Politècnica de València i un autèntic negat per a la nostra cultura, la nostra llengua, i com ho he pogut comprovar en la primera entrevista que li han fet al canal autonòmic de ràdio i televisió, doncs deixa bastant que desitjar en aquest sentit. A mesura que passa el temps, s'observa la querència dels partits botiflers valencians en col·locar persones que denosten el que ens representa i ens singularitza, la nostra llengua. Nascut a Burgos ara fa 75 anys i desenvolupant la seva professió a la Politècnica Valenciana, no ha tingut temps per aprendre ni estimar el valencià. I, clar, els seus amics l'han donat la responsabilitat del Consell Valencià de Cultura. Estem apanyats amb aquests pardalets.